Aquest 8 de març de 2021 tornem a sortir als carrers, a les xarxes i als balcons per apoderar-nos de tots els espais i fer-los nostres. Un any més estem aquí reivindicant que hi ha una altra forma i una altra manera de fer política. Tot just fa un any la pandèmia mundial de la Covid-19 ens golpejava en un impacte sanitari i social que ha esdevingut en una situació de crisi sistèmica. I plou sobre mullat. Les situacions de discriminació que patim les dones s'ha agreujat i per aquest motiu es fa necessari més que mai que fem feminisme. Som totes i diverses. Som les netejadores, les infermeres, les cuidadores de residències, les educadores, les caixeres. Som les joves i les més grans. Som les migrants, les racialitzades. Som les gitanes. Som les estudiants i les que no han pogut estudiar. Les que treballen i les que estan a l'atur. Les que cuiden i les que són cuidades. Som dones amb diversitat funcional, intel·lectual o sensorial. També les lesbianes, les bisexuals, les trans, les intersexuals. Denuncien les opressions de gènere i la seva intersecció amb altres eixos d'opressió. Fent defensa de la diversitat perquè juntes som més fortes. Les ocupacions més feminitzades, que són a la vegada les més precàries i les menys valorades, han esdevingut essencials per al sosteniment de la vida i de la societat. Totes nosaltres hem estat al centre, assumint el risc de contagi, la responsabilitat a l'espai laboral i també a les llars, organitzant-nos per poder donar resposta a totes les necessitats. I allà on la prevenció sanitària, la distància i l'aïllament han fet que ens apartessin de la vida pública, frenant la participació social, nosaltres hem teixit xarxes de solidaritat i suport mutu. Demostrant amb fets el valor de la nostra tasca, exigim el dret a cuidar i ser cuidades en condicions dignes. Escoles bressol, centres de dia i residències públiques, suport domiciliari, ajuts econòmics a la dependència, suport a les famílies, regularització i condicions dignes per les que cuiden. Fem un sistema públic de cures per garantir el dret a cuidar i ser cuidades en condicions dignes. Des d'En Comú Podem hem liderat la reforma de la Llei dels Drets de les Dones a l'erradicació de la violència masclista, ampliant els drets i doblant els recursos per a dones, infants i adolescents. Tot i així, encara queda molt per fer. Cal desplegar un abordatge integral de les violències masclistes, ampliant recursos i serveis en col·laboració i donant suport a les xarxes d'entitats. Caldrà atendre les múltiples formes amb les quals s'expressen les violències i actuar sobre tots els àmbits. Fem polítiques per millorar l'atenció en violències masclistes i protegir el dret de totes les dones. Denunciem en l'àmbit laboral la bretxa salarial, on les dones cobren un 23% menys que els homes, el sostre de vidre que ens impedeix accedir als llocs de responsabilitat, així com el terra enganxós, ja que ocupem la major part de les mitges jornades. Suportem la desocupació i les taxes més altes d'atur, especialment les migrades, les transvisibles o les diverses funcionalment. Denunciem la subcontractació en condicions indignes de serveis essencials, dels contractes temporals, la discriminació de les dones amb fills i filles i la dificultat per conciliar. Exigim la igualtat de condicions en l'accés al mercat laboral, la dignificació dels llocs de treball més feminitzats, jornades laborals que s'adaptin als nostres ritmes vitals, la corresponsabilitat en la cura i el trencament de la segregació laboral en relació al gènere. Fem mesures per garantir el treball digne, la igualtat salarial, la corresponsabilitat i la conciliació. Lluitem i lluitarem pel dret a una sexualitat lliure i plena, per unes maternitats escollides, llibertat sexual, educació sexoafectiva, accés públic i segur a l'avortament arreu de Catalunya. Fem una educació feminista compromesa amb la superació de les desigualtats de gènere. Fem polítiques per garantir el dret a l'avortament públic, lliure, segur i gratuït, sense desigualtats territorials. Per tot això, avui, 8 de març i també la resta de dies continuarem lluitant per posar fi a qualsevol forma de discriminació, per defensar els nostres drets, traslladant les reivindicacions dels moviments a les institucions i En Comú es comprometent a no cessar fins a derrotar aquest sistema patriarcal. Fem feminisme.
Animem a participar a les mobilitzacions, assemblees, accions, ocupant carrers i places, aturades i vaga, els llocs de treball remunerats perquè les que vulgui secundar i accions als centres educatius per visibilitzar més que mai aquest 8 de maig. ¡Visca el 8M! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede!